és un dels més significatius, que l'homenatge a la música. És inconcebible festa de monos i cristians sense música. De fet, la banda de música s'ha convertit en un membre més de l'Àfrica. I com que és prou habitual lligar el futur d'una ciutat al d'una banda de música, el nostre amor el compartim des de ja fa molts anys amb la Societat d'Unió Artística Musical d'Ontinyent, que és la que avui es va oferir, estic segur, un esplèndid concert. Per tant, la meva presència a l'escenari del director...